Soc en Marc Badia, responsable de sostenibilitat alimentària de la Fundació, i us vinc a parlar del projecte Manar, un projecte vinculat a la recuperació alimentària que fa tants anys que fem aquí a la Fundació. Què és el projecte Manar? El projecte Manar és un projecte subvencionat amb fons europeus que lidera Càritas Espanyola i en el que col·laboren tres empreses d'inserció, com són la Pico Catering a Bilbao, el Sembrador Albacete i nosaltres. L'objectiu principal és el de consolidar i desenvolupar la feina que fem aquí a dins, i del que es tracta el projecte és de portar el nostre saber fer a tots aquests territoris com són Bilbao i Albacete. I per què som tan importants dins d'aquest projecte? Perquè som un referent en la recuperació alimentària. L'any passat, perquè us feu una idea, vam recuperar 316.000 quilos d'aliments, 250.000 es van recuperar des d'aquí, des de la seu central de la Fundació. I com hem aconseguit ser referents en la recuperació alimentària? Doncs amb un superequip d'unes 110 persones, de les quals 70% ja sabeu que formen part d'itineraris d'inserció, i amb una logística pròpia, des de la prospecció d'empreses, la recollida dels aliments, el triatge, l'emmagatzematge, la cuina i la distribució d'aquests.